Els productes agroalimentaris han impulsat els tràfics del Port de Tarragona en un juliol de creixement. Els cereals, per exemple, han registrat el tercer mes amb més moviment de la sèrie històrica, només superat pel gener del 2023 i l'octubre del 2022. Així, respecte al juliol de l'any passat, ara ha arribat pràcticament un 80% més de cereals. L'acumulat de l'any també apunta cap amunt, amb una pujada del 35%. De fet, el conjunt dels tràfics del port creix de moment aquest 2023 vora un 4%. Més de la meitat de les mercaderies que arriben a Tarragona per mar són líquids de doll. Aquest àmbit també ha millorat lleugerament els darrers 31 dies. De fet, encara que el cru de petroli sigui el producte majoritari, el que més ha incrementat aquest juliol és el gasoil, en concret un 90%. Els vehicles, els materials de construcció i les fruites i hortalisses també han experimentat una tendència positiva.